que la Confederació Hidrogràfica de Xúquer diu que és responsabilitat de l'Ajuntament. Així que deia que aquí no era com a responsabilitat de l'Ajuntament, el que fem és seria legal, però no pagar el cànon, i així no seria fenomenal. Jo crec que ja diria, però ràpid. Però com és, com diguem responsabilitat a nivell de la ciutadania, el que ha fet és la Diputació de Ciutat a tots els ajuntaments a intentar netejar tot el que hem de fer abans. Nosaltres sempre hem intentat entrar-los, sempre és un problema, i que hem de donar permisos, i que hem de no escanyar, algo que tenim que fer la Confederació, i encara així en tot, no ho corre molt bé. Al final és parlar amb la comunitària, ara s'està parlant amb ella, para crear una cosa que haguera activitat, efectivament, estan ja aprovant les peticions que tinguem cada ajuntament, i a partir d'ahir la Diputació cobrarà 50 persones a l'abast de tots els ajuntaments i les màquines per a netejar els barrancs com més possible.